Els Mossos d'Esquadra estan buscant un home que presumptament hauria abusat sexualment a Manlleu d'una jove de 21 anys que va amb cadira de rodes i té una discapacitat del 80% reconeguda. La jove hauria patit dos episodis d'abusos, un el mes de desembre i un altre fa dues setmanes. Els fets, segons ha relatat ella mateixa a través de Facebook, van passar al mig del passeig de Sant Joan i l'home s'hi va acostar amb l'excusa d'ajudar-la a creuar un pas de vianants. Segons el seu relat, el presumpte agressor va posar-li les mans per sobre dels pantalons a les parts íntimes i també va petonejar-la. A l'escrit, la noia es lamenta dels fets i demana ajuda per poder trobar l'agressor.